També a la província d'Alacant l'aigua ha provocat talls de carreteres i ha obligat els bombers a rescatar 3 persones que havien quedat atrapades en un barranc. A més, ha causat nombrosos danys en quasi tots els municipis de la Marina, on han arreplegat prop de 200 litres per metre quadrat. A Orba està Gala Navarro. Gala, veiem darrere teu unes solsides impressionants provocades per l'aigua. Sí, es tracta d'aquest mur de més de 5 metres que ha provocat, que s'ha nosaltres i que ha provocat l'afonament per complet des del parc infantil que està al costat de l'escola. L'explicació hi ha que buscar-les més de 150 litres per metre quadrat arreplegats així en només 14 hores. Veuran problemes així a la Marina Alta, però també a la Marina Baixa, com heu comentat, a la localitat de Confrides, és més de 100 litres per metre quadrats arreplegats en només unes hores van fer que es quedaran atrapats ahir 3 muntanyers que estaven practicant espeleologia. Després d'una ràpida, d'una llarga intervenció, els bombers han aconseguit rescatar-los esta nit. Vale, me aseguras entonces que no hay ningún herido, simplemente han tenido el percance con lo del agua, ¿es así? Afirmativo, que han cortat la... Els bombers del grup de rescat localitzen els muntanyers a mitjanit. Són 3 espeleòlegs de Benidorm que estan des de les 7:30 de la vesprada sense poder eixir del barranc de l'Abdet. Vale, el tema está en subir a los que están abajo hasta aquí. A Emilio, Jorge i Diego els ha sorprès la crescuda d'este barranc de Confrides. Se'ls ha trencat una corda i s'han quedat incomunicats. La cuerda de emergencia, que ha sido la que se nos ha cortado del arnés y nos hemos quedado en el último rapper, que es el largo, el de 27, sin cuerda larga. Estuvimos aquí hace un mes y nada, es tranquilita. Paraje con el agua es peligrosa y encima si les ha venido una crecida grande, muy peligrosa. 14 bombers de Sant Vicent, Benidorm i Alcoi aconsegueixen rescatar-los vora les 3 de la matinada. Hores abans, 4 jóvens van quedar atrapades en este vehicle per la crescuda del Gorgos a Llíber. Estava baixant, baixava 1 metro sobre lo normal, de cop i repente ha augmentat 2-3 metros. Les 3 persones han quedat incomunicades. Protecció Civil ha vigilat el camí tota la nit per desviar la circulació per altres vies. Posa en contacte amb l'Oi per això de...